Bueno, no, de fet, no cal explicar gaires coses, les mateixes circumstàncies, el dia a dia, el que veuen al carrer, el que veuen al col·le, una mica ja ho acaba explicant tot. En aquest cas, quan ha sortit alguna pregunta, doncs, principalment el que els hem explicat és, els hem parlat del dret a decidir i poca cosa més. Pues anem a fer totes les, bueno, sí, totes les persones ens posem una de la mà i formem tota una volta per tot Catalunya i ens grava un helicòpter. Perquè volem la independència de Catalunya. De moment un de formatge. Jo fins que no aconseguim la independència no me'l trauré de sobre. Berta, a mi és el marró, vale? No, el vermell, ja està. Me'l posaràs? Sí, a mi... Els de l'ANC fan un... Van muntar autocars, van enviar correus, van mirar de contactar amb el màxim de gent possible i nosaltres ens vam apuntar quan van obrir la convocatòria per el mes de juny, una cosa així. Ens vam apuntar a través d'internet. Som NSO 4, vale? Ok? Vale. Vinga, doncs. Ja podeu pujar. Va, per dalt. Som-hi! Nosaltres també? Ja està, ja el tens, oi? Quan diguin prou. Endavant, Marta. Vinga.